Ei, hola, com va? Espero que per aquí us vagi tot bé. Jo, per la meva part, he estat practicant una de les tantes maneres que hi ha de treballar el color i serà l'última, perquè crec que en 3 ja n'hi ha prou, es pot arribar a fer molt pesat i realment crec que de moment no m'aportaria res més, tant a mi com a vosaltres. I a més, per la setmana que ve vull treballar un aspecte del dibuix que és molt important i bastant especial. Llavors fins aquí deixaré tot el que es tracta del color. Segurament més endavant tornaré a agafar el tema perquè hi ha tema per parlar i hores, tant sigui en digital com en aquarel·les o colors de fusta, això és indiferent, però ho deixo fins aquí. Tot el que sigui colors ho deixo fins aquí. I aquesta setmana el tema que he estat treballant ha estat la tríada de colors. Una tria cromàtica, com podeu endevinar el nom, consisteix en triar 3 colors, però no d'una forma completament a l'atzar, sinó seguint, una certa regla. Primer de tot escollirem un color, el que sigui vermell, lila, és indiferent. Posem pel cas el vermell. Llavors el que farem serà anar en el seu complementari, el que vam dir la setmana passada, el color que està oposat al seu. I en comptes d'agafar aquest, que seria un cian, agafarem els colors adjacents a aquest, que seria un color més blavós, un cian més blau, o un cian més verd. I llavors tindríem els 3 colors que farem servir a l'hora de crear la nostra il·lustració. Llavors, això va molt bé per donar més profunditat i més varietat i més vitalitat en el que serien les nostres il·lustracions. D'ell que m'he deixat, adjacent em refereixo al que estan al costat. Suposo que fins aquí heu arribat, però també és una altra manera de fer paletes de colors, agafar adjacents. Però no l'he volgut tractar perquè és bastant... Com en tots els altres vídeos, he fet un petit exercici per practicar això de la tríada dels colors. Llavors el que he fet ha estat... primer he fet un dibuix, però ja us l'ensenyaré després, i he començat a crear, i per començar a triar els colors, bàsicament el que he fet ha estat dibuixar-me, o més aviat pintar-me, a la meva pròpia roda. He agafat un color d'una certa saturació i il·luminació i amb aquest ha estat el que, variant el hue, o sigui, el color que ha triat, doncs he anat creant tota la roda que estareu veient. I els colors escollits, i el color escollit, bàsicament he fet servir un lila. I amb aquest lila doncs he anat al color complementari, que és el groc, que seria el groc més pur, i he agafat els seus adjacents, que seria un groc més taronjós i un groc tirant més al verd, o un verd llima, diguem. I aquests serien els colors que faré servir. El lila, que serà el color predominant, perquè és el que està, sol, i els altres dos els deixarem per detalls. I ja està. I bàsicament això. Llavors, he establert un ordre que seria el lila el que predomina més, el groc el segon que predomina més i després el verd que seria el que predomina menys, per detalls, etc. Un cop he tingut la roda feta, bàsicament he agafat el dibuix que estareu veient ara, que és el que he fet. Evidentment, aquest dibuix he practicat tots els conceptes que he estat dient amb els altres vídeos, és a dir, com fer la cara, com fer les mans, etc. I bàsicament he fet això, el dibuix d'aquesta bruixa. Llavors, he agafat el color lila i l'he aplicat a tot el que seria la roba. El que seria el color groc, o groc ataronjat, l'he fet servir per la pell. I el verd l'he fet servir per petits detalls. I això seria el dibuix en pla. Ja està. Llavors, clar, aquí què ens passa? Que tota la roba està enganxada i l'hem de desenganxar, d'alguna manera. Com ho fem? Bàsicament he fet servir la trampa, perquè sí, és una trampa,
d'agafar el negre. He agafat el negre i he anat posant més o menys intensitat. De la mateixa manera que he fet servir blanc per crear diferents liles. O sigui, a partir del mateix lila n'he fet diversos. És una mica trampa? Sí, però realment tampoc no és que sigui en plan, no, destrossaràs la peça, no. O sigui, al final és el lila, el mateix lila, però amb més blanc o més negre. I ja està, no hi ha cap tipus de pecat o dir, no, és que estem en el barroc i no pots fer servir. No. Llavors, bàsicament ha estat la forma de crear-me els liles o els diferents tipus de liles perquè la roba no s'enganxi. I aquest seria el resultat. A partir d'aquí, el que he hagut de fer ha estat donar-li volum, perquè, evidentment, un dibuix així doncs, queda soso. És una mica sosaines, diguem-ho tot. Llavors, bàsicament, he anat omplint amb ombres, que sí que les he fet també les he fet en negre. I, bàsicament, ha estat allà on hi ha els doblecs o on jo crec que hi ha d'haver-hi ombra, doncs ho he seleccionat i ho he pintat. Realment està mal fet perquè el que hauria d'haver fet realment és pensar realment d'on ve la llum o on hi ha els focus de llum i a partir d'allà crear les zones de llum i de foscor. Però realment això és més un exercici per practicar la teoria del color que no pas volums. Per volums ja faré en un futur segurament, no massa allunyat, la setmana que ve no, la setmana que ve és una altra cosa. Però com a mínim per fer les ombres per donar una mica de volum. El que sí que tenia és un focus de llum, que realment és una mica pobre, que seria la flama que esteu veient, que és la que he pintat de verd, però tot i així realment no és un gran focus de llum que sigui super important. Llavors, després de fer les ombres, he fet la llum, que sí que m'he fixat més d'on venia la llum perquè l'he fet amb el verd que he escollit prèviament. I llavors, un cop he tingut tot pintat i tot seleccionat, he pintat les zones més o menys en verd una mica difuminades per tal de que no sigui super saturat i es mengi tot el dibuix, però sí que com a mínim que quedés el detall del verd. I després, un cop he tingut tot això, he aplicat una capa més on es noti que realment la flama està traient una il·luminació. I de pas he pintat el fons d'un color lila perquè ressalti amb el verd. I realment fins aquí seria l'exercici que he estat fent. No hi ha res més. En conclusió, el que puc dir és que la forma d'escollir colors amb la tríada cromàtica és una forma molt més completa respecte a les altres, de monocromàtica o simplement fent servir colors complementaris. Perquè d'aquesta manera aconsegueixes moltíssima més vitalitat i varietat, que no pas amb la complementària. És un pèl més complexa que aquesta, perquè has d'establir un ordre, però realment crec que val molt més la pena. Tot i que fer servir colors complementaris, fer servir tríada, estan molt a la part. Són formes que realment són molt útils i generen resultats molt bons. Respecte al dibuix no estic massa content del resultat. Crec que li falten bastantes hores, però realment no volia fer una il·lustració, realment l'únic que volia era practicar el que seria la tríada de colors. Llavors realment no m'importa que estigui millor o pitjor. Realment és una pràctica, llavors realment no em moriré per això. I fins aquí el vídeo d'aquesta setmana. Ja sabeu que si em voleu donar més suport em podeu seguir a Instagram, on penjo els resultats de les il·lustracions i de les pràctiques, per Twitter, també em podeu seguir per TikTok, tot i que el tinc una mica abandonat, i si us ha agradat el vídeo li podeu donar like, podeu compartir-lo, comentar i sobretot subscriviu-vos. Ho he dit bé? No sé. Bueno, vinga, ens veiem.